Gracias. Nosotros somos Fangoria. Es un placer estar aquí esta noche. De nit i de dia. Durant 4 dies intensos, el Festival Internacional de Benicàssim reuneix 200.000 persones per a sentir música i passar-ho bé, al ritme de més de 100 grups diferents. Així es concentra gent d'arreu d'Espanya, el Regne Unit i fins i tot de llocs tan distants com Austràlia, en un dels esdeveniments artístics que atrau major quantitat de públic a Europa. La proximitat del paratge del desert de les Palmes fa molt apropiat el concert d'una banda que té el mateix nom que els horts que es planten en els deserts, els oasis. Esta pacífica invasió consumeix milers i milers de quilos de plàstic, cartó, vidre i molts balls de potència sonora. En este immens ecosistema musical creat per l'home, també es pot intentar reduir l'impacte mediambiental que es provoca. El festival desde hace años inició un proceso de autoanálisis porque no hay una normativa que nos obligue a ello, pero sí que había una preocupación interna y comenzamos a analizar cuál era nuestra huella ecológica. El resultado de esta investigación fue que evidentemente un festival genera muchos residuos, que consume mucha electricidad, mucha agua, y empezamos a investigar en qué medida podíamos minimizar estos efectos. La decisió dels organitzadors ha fet possible que el FIP hagi sigut guardonat amb el Premi Europeu Green and Clean Award, un guardó que s'entrega als festivals que mantenen criteris mediambientalment respectuosos en la seva gestió. Música i medi ambient també poden ser compatibles. Verd, blau i groc són els colors dels contenidors repartits per tot el recinte. Per si algú encara té dubtes, els recipients estan acompanyats d'explicacions en valencià, castellà i anglès, amb dibuixos que gràficament mostren on s'ha de dipositar el fem orgànic, el plàstic, els envasos o el cartó. Almenys davant la càmera, tots els enquestats han entès el missatge: vinguen d'on vinguen. The bins everywhere, it's a good idea, this many people, because lots of bottles and it's a fantastic idea. Es muy importante reciclar. ¿Por qué es importante reciclar? Porque de esta manera ayudamos a biodegradar todos los elementos que tenemos y además mejoramos el medio ambiente. It's very important. In Spain we don't do it enough, but in Belgium we do it a lot in festivals. It's very, very important. It's a good way to get the message to all the people for recycling and the environment. So it's a good idea. And the festival goers, we should be responsible as well. Not just the organisers, we should be responsible too. It's a really good idea. El medi ambient és bàsic per aguantar el planeta, si no és malament. Ja que estan, utilitzem-los, no? Ja està. Vinga. En total es van repartir a les instal·lacions del FIP 131 contenidors d'envasos lleugers, paper, cartó i vidre. A més, es disposaren desenes de papereres específiques per a cadascun d'estos materials, contenidors per a residus especials com pintures o esmalts i 10 més per a piles. Plàstic i envasos generen el major volum. Només cal pensar en els milers i milers de gots que es fan servir. Enguany tots estaven fets de polipropilè, material més fàcil de reciclar i de menor pes que l'antic got de parafina. Menor ús tenen el cartó i el paper, un material fàcil de recuperar, molt comú en els recipients que s'utilitza per a servir menjars o embalar mercaderies. 56 voluntaris col·laboren en la recollida de fem i en tot el projecte Net i Verd del FIP, responsable d'organitzar este model de gestió sostenible. El cartó passa del contenidor blau a esta màquina que el compacta per a reduir-ne el volum. Per així passen fins a 4.000 quilos durant la celebració del FIP, que es transporten normalment d'una vegada fins a la planta de tractament. D'esta manera, es redueix el consum d'energia que suposa el desplaçament de camió. El vidre provinent sobretot de les botelles dels bars
també s'acumula als contenidors per a fer un trasllat només. El bon funcionament de la gestió mediambiental depèn de gestos molt senzills per part de tots. Hay mucha gente aquí dentro, ya no solamente somos los trabajadores, luego hay puestos de restauración, está Fit Market, pero bueno, poco a poco ves que además a lo largo del festival, día tras día, va todo mejorando. O sea que yo creo que ahí nuestra baza más importante también es la sensibilización. Luego aparte, pues esos pequeños detalles que la gente no ve, pero que sí que se contemplan en este festival, como son las compras. Las compras eso no se ve, pero hay, por ejemplo, papel reciclado, o servilletas ecológicas también, o productos de limpieza ecológicos, que eso el público no lo ve, pero bueno, el festival invierte en ello y apuesta por ello. Els detalls inclouen la reducció del paper destinat a la promoció del festival o el repartiment de centres portàtils. En l'edició de 2009, precisament un cigarret mal apagat va ser l'origen d'un xicotet d'incendi en una zona de matoll, fora del recinte del festival. En la conscienciació dels assistents col·laboren les ONGs que cada any convida a l'organització perquè informen i aconsellen. Es un foro ideal para llegar a mucha gente y a gente joven. O sea que això serveix per a reforçar el llarg del festival, ja que utilitzable el casco de balsa plàstic, que no són reutilizables, bàsicament. I a més, bueno, sí, vender café y informar a la gente sobre las campañas que está haciendo Greenpeace en general, ¿vale? La preocupació per la contribució al calfament global també està present en els càlculs de gestió sostenible del Festival de Benicàssim. Lo que hacemos luego es una estimación de las emisiones de CO2 y entonces a partir de ahí pues una compensación de parte de esas emisiones de CO2. El año pasado, por ejemplo, se realizó una repoblación en la ampliación del camping, de Camp Fit. La major part dels arbres plantats són moreres, que amb el temps oferiran ombra a les tendes de campanya. L'estalvi d'aigua amb economitzadors per a les dutxes o la distribució de bicicletes per la mobilitat dels treballadors són altres iniciatives del projecte Net i Verd. Un altre problema que s'està afrontant és la recollida d'elements voluminosos, gràcies a la col·laboració amb una associació de Castelló dedicada a la reinserció de marginats, que s'encarrega de replegar restes de mobiliari com taules, cadires, tendes o parasols que els campistes deixen abandonats. També s'han reaprofitat materials com la ràfia, eixes teles que serveixen per a unir les tanques de seguretat. En la sensibilització i educació ambiental poden tindre molt a dir les veus del festival. Les opinions dels artistes, amb el gran accés que tenen a l'opinió pública, arriben tan lluny com les seues cançons. Cuando la gente deja el vasito de plástico en el suelo, dice, un vasito no pasa nada. Yo que me quedo aquí hasta que cierran por la mañana, muy temprano, he visto la explanada delante del festival, del escenario verde, y es un mar de plásticos que inmediatamente he recogido. Pero como todos pensamos que lo haga yo, total, ¿qué va a pasar? Tengo una emergencia. Pues que eso, que todos tenemos una emergencia y si todos tuviéramos la misma emergencia, se acababa el FIP, se acababa el plástico, que es mi material favorito, y se acababa todo. Así que un poquito más de conciencia. ¿Vale? ¿Dónde está nuestro error sin solución? ¿Fuiste tú el culpable o lo fui? Olvido Gara, Alaska, és una incondicional del FIP. Juntament amb Nacho Canut, forma Fangoria, un grup que pocs anys ha faltat a la cita de Benicàssim. Este gran referent de la música a Espanya es mostra molt interessada en l'empremta de carboni, una expressió que refereix a la factura energètica que genera un gran esdeveniment col·lectiu. Un festival deja muchísimos residuos, se llama la huella de carbono. Creo en la publicidad. Y si las cosas no se dicen y no se le muestran a la gente a través de un programa de televisión, a través de un concierto, es muy difícil a veces llegar a hacer que la gente se entere de las cosas. Yo creo que la gente tiene mucha más información que hace 10 años, que hace 5, que hace 2, y yo creo que bueno, los resultados tampoco se van a ver en un periodo corto de tiempo, sino que van a tener que pasar unos años, pero yo creo que se están empezando a hacer bien las cosas. Necesitamos empujar más, programas como el vuestro yo creo que son imprescindibles para que la gente siga formándose, informándose, y yo creo que entre todos vamos a hacer que esto dentro de unos años haya cambiado sustancialmente.
És l'experiència vibrant d'un mite en actiu. Paul Weller va pujar als escenaris al final dels anys 70 amb la banda de culte mod The Jam i encara no ha parat. The Killers són un fenomen del moment. Formats el 2002 a Las Vegas, plantegen una revisió post-punk amb combinació de guitarra, teclat i lletres que inciten al ball. Dos mostres de com el FIP congrega diferents generacions receptives a escoltar missatges diversos. Una oferta innovadora sona en una discoteca en silenci i personalitzada. Una alternativa a la contaminació acústica en què cada participant és equipat amb auriculars propis per a poder triar entre diferents propostes sonores, programades en directe per discjòqueis. Propostes nombroses enmig d'un festival que tracta de reduir i reaprofitar els residus que genera. Així acaba tot i tot torna a començar. En total, el FIP ha produït enguany 175.895 quilos de fem en 7 dies. Això suposa una reducció important respecte al 2008, quan se'n van generar vora 240.000 quilos, al mateix temps que s'ha incrementat lleugerament la xifra d'assistents. El descens està motivat pel menor volum dels residus sòlids urbans, que han passat de 221.000 quilos el 2008 a 121.000 enguany, a causa de les noves mesures introduïdes per l'organització del festival. La immensa majoria de tots aquests residus han anat a parar ací, una planta de selecció situada a Onda, a la plana baixa. Pertany a l'empresa pública Reciplasa, formada per 8 ajuntaments castellonencs, que replega el FEM d'un total de 44 municipis de les comarques de Castelló. Normalment s'hi arriba tot allò que llancem al contenidor verd, el destinat a la matèria orgànica, on apareixen mesclades amb el fem domèstic abundants deixalles que són classificades i separades. En el primer triatge es retiren objectes voluminosos que poden dificultar el procés. Aquestes cintes s'introdueixen en un tub que filtra el fem de menors dimensions. Les parets metàl·liques estan revestides amb potents imants que atrauen els materials fèrrics. El procés continua separant cartó i plàstic. Normalment així apenas arriba vidre. La basura que nosotros recibimos aquí lo que hacemos es separarla en las diferentes fracciones, fundamentalmente la materia orgánica y luego la fracción envases o recuperable, la materia orgánica para hacer compost y la fracción envases para reintroducirla a través de recuperador. Tot s'aprofita i torna a la cadena de consum. El plàstic, els envasos i el cartó s'envien a empreses de reciclatge per a produir productes nous. La matèria orgànica és tractada i assecada fins que es converteix en compost per fer créixer horts i jardins. El mateix procés es va aplicar en el cas del FIP. Part del fem va arribar ja separat d'origen gràcies a l'ús dels diferents contenidors. Entre els vora 176.000 quilos generats pel festival hi havia de tot. 121.000 quilos de restes i matèria orgànica, 20.000 de voluminosos, de 9.500 d'envasos lleugers, 9.400 de vidre, 4.400 de cartó i paper i 1.200 de ràfia. D'ells, més de 34.000 foren recollits de manera selectiva. El vidre s'envia directament a unes instal·lacions especialitzades a reciclar-lo. Tota la resta ha vingut a la planta d'Onda. Així s'han guardat primer els residus no recuperables, com fustes, teles i altres elements, per a aprofitar-los en altres usos de futur, com la producció de combustible, un projecte ara en fase d'estudi. Així s'han separat el plàstic i els envasos, el paper i el cartó.
Sobre los mismos kilos aproximadamente que se recogieron el año pasado, se ha duplicado, más de duplicado la fracción de recogida de envases procedente del FIS directamente de los días de acampada y del propio recinto en estos días. Hemos pasado prácticamente de unos 10.000 kilos a más de 25.000 en lo que hemos recibido nosotros en nuestra instalación, sobre más o menos un número similar de kilos de entrada. Fundamentalmente es de polipropileno, que son los famosos vasos que solemos utilizar, pero bueno, luego tenemos otro tipo de... Primero tenemos, en cuestión de envases, diferentes envases no solo de plástico, sino también férricos y no férricos y bricks, y luego pues está lo que es la basura domiciliaria o residuo sólido urbano que viene en el propio contenedor, que es ya la basura mezclada, y la tercera fracción que nosotros separamos aquí para controlar es la fracción que denominamos voluminosos. Estas balas sobre las que en este momento estoy sentado pues son de la fracción de polipropileno, que estamos en este momento esperando que venga un vehículo destinado a su retirada para llevarlo al reciclador. L'any que ve la música tornarà al Festival de Benicàssim i continuarà tractant de recuperar al màxim els residus que genera. Les seues dimensions li han permès ingressar en l'associació Europe, que agrupa 56 festivals de tota Europa. Este organisme va crear la classificació de Green and Clean Award, verd i net, per a aquells associats que incorporen una sèrie de criteris de gestió mediambiental. Entre ells ha sigut premiat el FIP. El Green and Clean Award es un premio que concede la Asociación Europea de Festivales Europe pues a todos aquellos festivales que están asociados, que pertenecen a esta asociación y integran un sistema de gestión medioambiental. Ellos sí que ponen unas pautas a seguir e incluso hacen una auditoría y un seguimiento de todas las acciones que se desarrollan o se llevan a cabo. Benicàssim tiene un altavoz muy importante. Tenemos un montón de jóvenes, de gente que está despierta, que está abierta, y tenemos, yo creo que la obligación moral de comunicar que hay otras formas de hacer las cosas, y sabiendo que se puede hacer lo mismo, disfrutar lo mismo, pero teniendo un respeto con el medio ambiente. L'educació ambiental pot ajudar a canviar les coses o almenys a frenar la tendència creixent de generació de residus, mentre reaprenem a aplicar 3 R's: reduir, reciclar i reaprofitar. El gran aparador mundial que és el Festival de Benicàssim és un bon lloc per a començar a fer-ho. It's very important because if you don't do it, there will be a lot of things everywhere and it's very disgusting. It's very important. You have to do it. Do it! Con flores y besos y justo antes de irte te pusiste a hablar de amor. Amor, eso digo yo, eso dices tú, pero no lo veo. Me voy, esto es lo mejor, no pidas perdón, que no me lo creo. ¡Que nos van a echar del festival, Jesús! ¡Salte de ahí!